faig un potó, el pot, veus, és això, i faig un potó. I si vols parlar català de salses a Guardamar i de Fraga Maó, tot i estimant-te tu mateix i estimant la teva llengua, el que has de fer és venir el dia 13 d'abril a Perpinyà i defensar-la, aquesta llengua que t'estimes tant. Vine a Perpinyà i així tots hi serem presents i tots la defensarem i l'estimarem. Fum que vas a la teulada i que nixes flor que flor, dius a la lluna filada, vora l'olla salta el foc. Fins al 13 d'abril. Adéu.